L'any que ve, el 2016, Olot acollirà el 21è, em sembla que és, sí, 21, perdoneu, 23è Congrés de Fires de Catalunya. La setmana passada es va fer el congrés, el 26è congrés a Vilanova i la Geltrú, i per unanimitat la Junta de la Federació de Fires de Catalunya va escollir la candidatura d'Olot, que ens van presentar conjuntament amb altres dues ciutats, Granollers i Calella de la Costa, i doncs, finalment es va escollir la ciutat d'Olot per celebrar aquest congrés el mes de novembre de l'any vinent. És un congrés que acull a tots els professionals del món de les fires que es fan arreu del país, del sector públic i sector privat, i doncs es fan conferències, activitats pels professionals del sector. Dura dos dies, es farà el novembre, i bé, dir-vos que és la segona vegada que s'acull a la ciutat. Es va acollir ja l'any 1998, i després d'aquests doncs, anys ens semblava interessant que amb la política d'intentar atraure congressos i sobretot espais per congressos o jornades de petit format, doncs que era una bona oportunitat, i us expliquem doncs, que finalment doncs, ho podrem fer el novembre de l'any vinent. De gent estem parlant entre 100 i 150 persones durant dos dies, que es queden aquí, són els números que es mouen habitualment en aquest tipus de congressos. I una mica també ens serveix, hem assistit als tècnics de l'Ajuntament, al Congrés de Vilanova i la Geltrú, és un espai on et serveix molt de relació amb altres tècnics, per conèixer experiències d'organització d'esdeveniments, diferents proveïdors, per tant és un espai que sempre t'ajuda a millorar les ofertes i l'organització dels esdeveniments que fem a la ciutat, a part de tenir doncs, altres contactes amb altres ajuntaments, per tant... En aquest sentit, segurament que a banda de la repercussió econòmica amb la gent d'aquests dos dies aquí, doncs, també ens ajudarà l'Ajuntament a millorar tot el que puguem millorar en el que és organització d'esdeveniments firals, en aquest sentit. En principi es farà el Turín, però llavors hi ha reunions sectorials durant aquests dos dies que es faran en altres espais de la ciutat. Ja va venir la Junta de la FICIC fa uns mesos a mirar-se els espais. Vam estar passejant per la ciutat, van entrevistar-se amb la gent del sector d'hostaleria i bé, una mica ells han anat analitzant una mica les diferents espais, les diferents ciutats i encaixava tant l'oferta d'hostaleria, l'oferta d'allotjaments com la proposta organitzativa. Hi ha també una proposta de lleure per quan s'acaben els dies o les hores de congrés, perquè doncs, la gent pugui visitar una mica la ciutat i per tant fas tota una presentació completa dels dos dies i bé, doncs la Junta ho va veure encertat i per això ens han escollit.